La tornada del ballet de Moscou amb el clàssic de Tchaikovsky al Llac dels Cignes és una de les activitats estrella que ofereix la programació cultural de la Ràpita durant aquest proper semestre de gener fins al juny. Un espectacle que se consolida gràcies a les possibilitats que ofereix l'Auditori Sixto Mir, on se duran a terme arts escèniques, música i cinema. Un dels objectius que ens vam marcar era apostar per cultura, ho estem fent. Primer ho vam fer fent realitat tots aquells equipaments necessaris per a donar resposta, i segon, i molt important, ho estem fent omplint aquests equipaments, sobretot l'Auditori Sixto Mir, omplint-lo de cultura, omplint-lo d'espectacles. Entre les obres de teatre destaca la tornada del grup local Chip Chap amb l'estrena d'Un crit valent. En l'àmbit musical destaca el concert de l'Ampostí Rampaire amb el nou disc L'era de les revolucions i Montse Castellà amb punts de llibre. Com no, als més petits també se'ls ofereix diverses obres de teatre com Hi ha res més avorrit que ser una princesa rosa. El cinema també estarà ben present durant aquesta programació cultural. Tenim tres pel·lícules confirmades. Ja sabeu que la proposta que molt fa el Cineclub sempre va dirigida o sempre està enfocada en aquest cinema més independent, més de culte, un cinema clàssic que probablement a les pantalles de cinema habituals costa més de veure. A les diferents propostes que ofereix l'Auditori Sixto Mir cal afegir-ne una vintena més als altres equipaments culturals del municipi, entre les que destaquen la festa de Top Ranking, l'Aplec de Sardanes del Montsià i el concert de primavera de l'Orfeó Pau Casals.